O sigui que li fa mal al queixal. Esclar, ara ho entenc. L'hauríem d'ajudar. Bé, prou de romanços i a treballar. I Sant Jordi li va arrencar. I li va dir al drac. Rei, necessito uns cavallers perquè me'ls fan vist per matar el rei. Se m'estan crostint totes les ovelles. El rei respongué. Però la gent del poble no ho sabia. Un dia la princesa va sortir a passejar. Sortiré a passejar una estona, però abans passaré pel corral. Bé, on vas, princesa? Bé, què vas a fer? Me'n vaig a passejar. Princesa, vols anar a viure a una mansió de luxe amb mi? Sí. Oh, ha funcionat! Moltes gràcies, princesa! Oh, que bé! Gràcies, princesa! De res. Celebrem-ho amb una festa. Volia salvar la princesa, ja que el drac se la volia menjar. Com us dieu? Em dic Jordi. La meva filla està a punt de ser menjada pel drac.